Bon dia, tutores, bon dia, tutors, bon dia, mestres. A les portes de Sant Jordi anem a fer un joc amb una baralla d'animals. Hi ha una trentena d'animals. També podríeu fer amb cartolines amb el nom dels alumnes de classe. Agafarem, li donarem la baralla a un dels alumnes i aquest alumne el que farà serà remenar com vulgui. I, a més, si vol, deixem que talli tot, perquè així perdrem el control d'on estan les cartes. Ara el tutor, la tutora, es posa d'esquena i anirà donant les instruccions, però sense veure el que està passant. Ara faràs dues piles de cartes amb el mateix número cadascuna de les dues piles. El número que tu vulguis, però a mi no me'l diguis, eh? Ja estan fets. Magnífic. Doncs ara agafa una d'aquestes dues piles i aparta'l. Aparta'l. I de les cartes que han quedat a la baralla, mira quina és la primera. No me la diguis a mi, recorda-la molt bé, perquè aquesta serà la carta que el mag intentarà endevinar. Aquí la deixem on estava, ara posem aquesta pila que tenim aquí i la posem a sobre. I ara alerta, iguala-les bé, perquè el mag es girarà. Es gira el mag, agafa les cartes i diu, clar, és impossible saber si la carta que has mirat és aquesta o aquesta. Doncs aquesta. No, no em ve l'inspiració. Mira, jo aniré passant unes quantes més i quan tu vulguis dius, prou, jo pararé. Per exemple, prou. Ara l'alumne ha dit prou. Agafem aquestes cartes on ell ha dit prou i les posem a sobre de les que han quedat de la baralla. I a més, per perdre encara més la carta aquesta que hem d'encertar, aquelles cartes que teníem apartades o amagades, també les col·locarem aquí sobre. Per tant, on està la carta que has triat? Per aquí. Quina és? No ho sé, però els mags tenim recursos per saber-ho. Ara intentarem buscar quina és. Encara no em ve la inspiració, eh? No em ve la inspiració, eh? Espera't, que ara sí que em ve la inspiració. A veure... És aquesta, la primera, aquesta. Quina és la carta? Quin és l'animal que havies vist? Ara l'alumne ens dirà, un esquirol! Mira l'esquirol, ho hem encertat, fantàstic, genial, ja ho sabem fer. Molt bé, anem a l'explicació, com sempre. Bé, tornem des de l'inici. El mag girat d'esquena. Primer, l'alumne haurà agafat i haurà remenat les cartes ben remenades. Si vol, tallarà i tot. Ara farà dues piles. Abans les dues piles les he fet de 6, es poden fer del que es vulgui. Ara les faré de 5. 2, 3, 4 i 5. El mag no ho sap de quantes cartes té cada pila. 1, 2, 3, 4, 5. Per tant, l'alumne no comptarà en veu alta. Ara mirarà l'alumne quin és, després de treure les 5 més 5, quina és la primera carta que ha quedat aquí. I veieu... L'alumne ho ensenyarà a tota la classe, no ho dirà en veu alta, el tutor no sabrà, el mag no sabrà que és aquesta la carta incògnita. Una de les dues piles l'haurà apartat i l'altra pila la posarà aquí sobre. Ara el mag ja es girarà, agafarà les cartes i el mag dirà que no pot saber quina és la seva carta. El mag anirà posant sobre la taula, però comptant mentalment les que posa sobre la taula. Quan vulgui el mag, per exemple, jo n'he comptat 10, no cal que sigui 10, el que cal és saber quantes n'he posat, dirà, bé, no ho sé quina pot ser. Ara jo en continuaré passant i quan tu vulguis
em dius prou. El mag continuarà comptant quantes cartes hi ha. N'hi havia 10, el mag continuarà. Prou! El mag sap que aquí n'hi ha tirat 10 més 7, 17. Ara el mag dirà, bé, ara farem una cosa, les posarem aquí sobre i aquella pila que havíem amagat també a sobre. Per tant, és molt difícil, gairebé impossible, saber quina és aquella carta que s'ha ensenyat a tota la classe. El mag sap que en total n'ha comptat 17. Ara només és qüestió del mag que faci una mica de teatre, tocant una miqueta, i que vagi deixant i comptant 17. Ara, que ja n'he comptat 15, ja sé que me'n queden dues, i ara és quan diré, ai, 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 que em sembla bé la inspiració, em sembla que aviat sortirà aquesta, encara no. Ah, aquesta, estic segur que és aquesta. A veure, digue'm quina és la carta que s'ha ensenyat a la classe. El cargol. A veure. Oh, el cargol, fantàstic. Fantàstic. Així de fàcil, practiqueu, així de bonic. Si tenim els noms d'un alumne, ara sortirà el nom d'un alumne que doncs serà, jo què sé, la secretària, el secretari meu durant el dia d'avui, que li donaré, jo què sé, un petit premi simbòlic. Ja el tenim, fins una altra, que passeu un bon Sant Jordi, adeu-siau!